Dictamen de la proposta d'acord del Grup Popular relativa a sol·licitar a la Diputació de València que augmente la dotació pressupostària destinada a erradicar el mosquit tigre i la mosca negra. Senyora portaveu del Partit Popular, vol explicar la moció? Sí, gràcies, senyor González. A veure, llegim l'exposició de motius de manera resumida i passem a la proposta d'acord. Durant els últims anys venim patint a la Comunitat Valenciana immenses plagues de mosquit tigre i de mosca negra, sobretot en els períodes estivals en els quals les temperatures augmenten, i això contribueix a la proliferació d'aquestes plagues que les patim tots els veïns. I d'una manera especial la pateixen els agricultors, als qui aquestes plagues els arriben fins i tot a impedir fer els treballs oportuns en el camp. Només cal recórrer a les atencions mèdiques a causa del mosquit tigre realitzades anualment per a ser conscient de l'alarma que genera entre els veïns. Hi ha una amplitud de zones afectades per el mosquit tigre i ha creat un gran problema. Les circumstàncies climatològiques patides el mes de setembre de fortes i abundants pluges i altes temperatures han provocat aigües estancades i això fa que es convertisquen en focus de proliferació d'estos mosquits que patirem durant estos mesos més càlids. Així que des del grup popular, a més, això cal sumar els municipis que no tenen fàcil si volen adoptar mesures preventives eficients contra la proliferació del mosquit tigre. Les restriccions que imposa la Generalitat a la fumigació controlada dificulten aquesta lluita contra les plagues. La Diputació de València el passat 2 de març va publicar la convocatòria per a la concessió de les subvencions destinades a la realització de campanyes de salut pública en l'exercici 2020. Per una quantia total màxima de 252.600 euros i poden ser beneficiaris únicament els municipis i entitats locals menors de 10.000 habitants. Així que des del grup popular entenem que la quantia destinada és insuficient, només cal comparar-lo amb el milió d'euros que la Diputació de Castelló ha dotat la seva convocatòria i creiem que caldria augmentar el límit perquè pogueren ser beneficiaris municipis de major població, perquè no cal oblidar la circumstància excepcional que estem vivint a causa del Covid-19, que està generant unes despeses extraordinàries per als municipis en tema de fumigació. Així que la nostra proposta d'acord és sol·licitar a la Diputació de València de manera urgent el fet que augmente la dotació pressupostària destinada a erradicar el mosquit tigre i la mosca negra, així com que elabore un pla de xoc immediat comptant amb la col·laboració de la Generalitat i els municipis. El pla de xoc inclourà una nova convocatòria urgent de subvencions nominatives a municipis afectats. El punt 2 seria sol·licitar al Consell de la Generalitat a la constitució d'un grup de treball tècnic per a l'elaboració d'un protocol d'actuació de mesures per a previndre i erradicar les plagues en col·laboració amb els ajuntaments i les diputacions que s'aplicarà a partir de 2021. En tercer lloc, sol·licitar al Consell de la Generalitat el fet que mentre no existisca un protocol sol·licitat es dicten d'urgència unes instruccions d'actuació per a facilitar els permisos de fumigació als qui es sol·liciten i així evitar que el mosquit tigre i la mosca negra es convertisquen en una plaga i en un problema per a la nostra agricultura i per a la salut pública. I en últim lloc, el quart punt, traslladar la present moció al Consell de la Generalitat i als síndics de les Corts Valencianes. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Palomares. Una intervenció? Senyor Jimeno. Des del grup de Ciutadans donarem suport a aquesta mesura. Per demanar sempre està bé. Sí que volem aprofitar perquè ve un poc al pèl, perquè també a nivell local s'actuen referent a les puces en diferents zones que hem passat. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Jimeno. Senyor Jofre. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, a primer cop d'ull, aquesta moció convida a votar-la a favor, perquè, per demanar que no quede. Però nosaltres hem anat un poc més enllà, hem analitzat realment punt per punt el que vol aquesta moció i desgraciadament
hem trobat que n'hi ha una sèrie d'incongruències que fa que sigui impossible poder votar a favor de la mateixa. En primer lloc, ens tenen ja acostumats des del Partit Popular al llenguatge alarmista i catastròfic, d'immenses plagues de mosquit tigre i mosca negra. Simplement significar que el mosquit tigre està a la península, es va detectar a partir de 2004 en Barcelona i a partir d'ahir ha anat estenent-se a tot el litoral, sobretot al litoral del País Valencià, durant els últims anys. En això vull dir que no és una cosa nova i, per tant, des d'estaments supramunicipals està actuant-se. També fa referència a, i cite textualment, només cal recórrer a les atencions mèdiques a causa del mosquit tigre realitzades anualment per a ser conscients de l'alarma que genera entre els veïns. Nosaltres, encara que no tenim les dades oficials, hem consultat i hem preguntat en aquest cas a l'òrgan que més a prop tenim, que és el centre de salut, i la primera impressió que ens han manifestat és que la problemàtica mèdica no és diferent a la d'anys anteriors i en cap cas és significativa ni alarmant. Efectivament, hi ha casos, com no pot ser d'altra forma, hi ha personal que es presenta al centre de salut i que té picaures, però no és una situació distinta a la d'anys anteriors. A més, consulten o apunten que des de en aquest cas des de l'Ajuntament no es fa res de forma preventiva, cite textualment, però la realitat és que l'acció preventiva no s'ha realitzat. I jo ahir llanço una pregunta, i aquesta pregunta va en relació a si han preguntat si està fent-se alguna cosa, si saben què s'està fent. I ahir, simplement fent aquesta xocoteta consulta, podríem veure com, agarrant l'últim contracte que tenim en vigor respecte al tema de plagues, jo he demanat el planning d'actuacions i podem observar que en el segon trimestre de 2020, que per cert és quan es comença la nova empresa en el contracte obert de plagues, hi ha un apartat específic de control d'Aedes albopictus, és a dir, el mosquit tigre, en el qual es comencen a finals de març, en abril, el dia 6, hi ha una intervenció, el dia 7 hi ha una intervenció, el dia 21 hi ha una intervenció, en maig, el dia 4 n'hi ha intervenció, el dia 5 n'hi ha una intervenció, el 19 n'hi ha una intervenció, en juny altres 3 intervencions, en juliol altres 3 intervencions, en agost estan previstes 3 intervencions, en setembre estan previstes 3 intervencions, és a dir, que des de l'Ajuntament sí que es té en compte i sí que està fent-se tot el que està en les nostres mans per poder minimitzar l'impacte que té la plaga del mosquit tigre en la nostra població. Respecte al tema de la proposta d'acord, en el punt 1, el Partit Popular sol·licita a la Diputació de València que de manera urgent augmente la dotació pressupostària destinada a erradicar aquesta plaga i simplement dir-los que el tema del mosquit tigre és un tema de salut pública i per tant correspon a la Generalitat, que és la que trau aquestes subvencions a les quals nosaltres hem estat añadint-nos o hem estat afegint-nos any rere any. En el punt 2 comenten de sol·licitar al Consell de la Generalitat la constitució d'un grup de treball tècnic per a l'elaboració d'un protocol. Simplement, entrant en la pàgina web de la Generalitat Valenciana, poden trobar un apartat específic del mosquit tigre en el qual apareix el grup de treball de vectors, el grup d'especialistes que treballen sobre els vectors, un d'ells, el mosquit tigre, creat en 2004, amb l'objectiu d'aquest grup és el de planificar i coordinar a nivell tècnic les accions necessàries per a la prevenció dels efectes derivats del mosquit tigre i la mosca negra en el nostre àmbit territorial. És a dir, estan demanant una cosa que ja existeix. Compta amb la representació a nivell tècnic de la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública, Conselleria d'Agricultura, Medi Ambient, Canvi Climàtic, etc., Federació Valenciana de Municipis i Províncies, Diputacions Provincials d'Alacant, Castelló i València, Institut
Cabanilles de Biodiversitat i Biologia Evolutiva de la Universitat de València i Agència Valenciana del Turisme. En el punt 3 comenten sol·licitar al Consell de la Generalitat el fet de, mentre no existeixi protocol sol·licitat, cosa que ja existeix, facilitar els permisos de fumigació als qui ho sol·liciten. Simplement, fent un xocotet anàlisi i investigant un poc quina és la problemàtica del mosquit tigre, s'adonen, qualsevol persona s'adona que la fumigació no és la solució, no és el mètode ideal per a eliminar el mosquit tigre. I li aporta un informe de la Universitat de València en el qual afirma que la problemàtica del mosquit tigre bàsicament està en les vivendes. Diu, y llis textualment, la concienciación ciudadana es clave para el control de los focos de cría de la especie, ya que se calcula que entre el 60 y el 80% de los criaderos larvarios de la especie en ambientes urbanos se ubican en áreas privadas donde únicamente pueden ejercer las medidas de control oportunas las personas propietarias. I per últim, i a títol anecdòtic, comentar que diu que traslladar la present moció al Consell de la Generalitat i als síndics de les Corts Valencianes i entenc jo que també a la Diputació de València per a poder o per a que sigui conscient de la petició. Però bueno, en definitiva, creguem que aquesta moció no podem votar-la en contra perquè no s'ajusta a la realitat i la problemàtica del mosquit tigre. Moltes gràcies. Moltes gràcies. No podem votar a favor. Senyora Palomares, si vol tancar i passem a votació. No, la presenta la senyora Palomares. Bueno, senyor Arenguís, si vol tancar vostè, tanque vostè, senyor Arenguís. Vale. Senyor Jofre, vostè ho ha argumentat molt bé, molt especial, molt bonico i molt de tot, però hi ha que tenir en compte que vostè, l'últim pàrraf que ha dit, que els estudis que n'hi ha estan a les vivendes, tinc en compte que avui per avui tot aquell el que és insecticida que mata el que és el mosquit tigre, estem parlant de que necessites un carnet de manipulador de plaguicides. Avui no el té pràcticament ninguna persona que tingui a casa per tindre un carnet de manipulador de plaguicides. Vostè se'n va a una casa d'insecticides i no el venen. I avui per avui un insecticida de casa, de la llar, no fa feina. No és prou fort i vostè ho sap molt bé. Què passa? Que antes sí que hi havia el que eren el control, que vostè estava comentant, que hi ha un seguiment des del 2004 d'aquest insecte, sí, però antes hi havia uns productes químics que quan el que era l'agricultura es tratava, es combatia indirectament, es combatia aquest insecte. Aquest insecte, què passa? Que avui per avui el que és la Comunitat Europea ha limitat a uns productes que no es poden tirar per el que sé, es diuen que hi ha residus, jo dubte del que estan dient ells, però el control del que és l'insecticida que es tirava en l'agricultura avui no està. Quin és el problema que hi ha en el mosquit tigre? Avui per avui, tot el que està en... Jo li parlo des de la part de l'agricultura, si vostè, així com està en l'aire condicionat tots els dies, estiguera en el lloc que estic jo a les 7 del matí, doncs potser diria, me'n vaig a casa perquè no puc treballar. Aquesta és la pura veritat, perquè des de les 6 del matí fins a les 9 ell no es pot treballar en l'horta perquè t'unflen els mosquits, i des de les 6 de l'esprà fins a les 9 de la nit vés-te'n a casa ja i tapat cap i tot perquè és impossible treballar. I vostè diu que estan en les cases. Que, bueno, vostè no, perdona, diu l'informe, correcte. Aquesta persona que té l'informe serà tot el que serà, sabrà tot el que sabrà. Jo no dic que sigui vostè, el que sí que té l'informe, però jo vull dir que si vinguera 2 matins en companyia meva i a veure aquesta persona, la pelleta d'ella està una rilibava, Jo tinc pell de cocodrilo i a mi m'unflen, Jo tinc pell de cocodrilo i a mi m'unflen.
un que tinga la pell delicada, jo no m'imagino com podran inflar-lo. Aquest tio se'n va a la UCI segur. Bueno, i l'altre, pel que està dient, el que són ajudes, no és per ajudar al poble de Tavernes a fer els tractaments. Si nosaltres no dubtem, que ja vam comentar a temps darrere, que el Tavernes fa els tractaments que corresponen. L'ajuda que volem nosaltres és que el que és el voltant de la població, com pugui ser els camins, o com pugui ser tot el que és la zona, en pugui transitar més la gent i que pugui abarcar tot el que és més la Generalitat, que ho fumigui i que ajude. Què passa? Avui per avui, el 99% de tots els pobles tenen les seues terres en el que és el rec per goteig. Totes les basses sèquies i barrancs que puguin llaure aigua estancar i es fa l'aigua pudenta és un criadero de mosquit tigre. Això sí que és un pur veneno. Com es pot combatir? Es pot combatir tirant un cable des de la Generalitat i fumigant els camins, perquè si no fumiga la Generalitat, a veure, qui ho té que fumigar? Estic dient-li que avui per avui en l'agricultura n'hi ha molt pocs productes que puguen matar aquest insecte, estan prohibits tirar-se. Entonces, com no sigui la conselleria que posi un producte alternatiu al que avui per avui en l'agricultura no el mata, pues entonces difícilment podem combatir-lo. No estem dient ni tirant una campana així a l'aire de dir, escolta, que és un capritxo. El PP no demana ningú capritxo, el que el PP demana és salut i el benestar del ciutadà de Tavernes. I el que diu del ciutadà de Tavernes, del dir que ens pugui vindre a la platja i que no ens umfli de dir que en Tavernes pot viure perquè ens umflen els mosquits. És simplement això. Gràcies. Moltes gràcies. Jo crec que el senyor Jofre ha explicat molt bé els arguments pels quals anem a votar en contra, i així que sense més anem a passar a la votació. Vots a favor? Abstencions? En contra? Vale, no prospera la moció. Abstencions de l'Esquerra, a favor Ciutadans i Partit Popular, en contra Compromís i Partit Socialista.